Sí, es va arribar, tenim una relació antiga, molt lingüística. Jo no tenia ni punyetera idea de llatí i gràcies a en Rafael vaig provar una assignatura a la qual molts hi patien els peus en aquella època. Això que una vegada més, ja t'ho he dit moltes vegades, gràcies. Després ja he dit el plaer que mos dona, no, el plaer és meu, aposta a l'exposició, se diu el plaer de pintar, i tinc un bloc a internet que es diu el plaer de pintar, perquè ho faig, perquè parlo. Perquè parlo, si no, no ho faria, evidentment. Molta gent m'ha dit, oh, ara també pintes. Ja, el que te faltava, com, el que faltava, ara també pintes, no. Jo sempre conto la mateixa història. La meva dona té damunt el capçal de damunt el comodí una pintura meva de l'any 66. Molt de vegades no havia nascut. I li vaig regalar perquè pintava. No perquè llavors digués ara pintaré una cosa. No, jo com que pintava li vaig dir ara li regalaré ja la meva dona. Si és que fa 50 anys que pinc. A sotregades, ara sí, ara no, ara una estona, ara una temporada, llavors es tornarà a deixar. Però que encara m'he jubilat, i ara que els jubilats saben que han de veure el seu cos, no, ara pintar. I quan m'ho vaig donar compte vaig tenir un caramull de coses que no vaig dir, o sortiré jo a les pintures, perquè no sé què he de fer amb tot aquest material de posta. Gràcies a l'oferta de la gent, de l'Ajuntament i dels responsables d'aquesta casa, ara ho he pogut exposar. És una cosa, ja ho veig, senzilla, figurativa, sense més pretensió que reflexar la realitat. Jo, si a davant el que pinc, no és com aquell que va pintar un gall, va posar, això és un gallo, perquè no se sabia molt bé, jo, la meva pretensió és que si ja no hagi de demanar cas. I amb això ja me confon. Dit això, vull aprofitar, només un segon, que me permeteu, de recordar que en aquesta casa, en aquest poble, vull dir, no són jo, són el que pinta. Aquest poble té una moguda, al voltant de la pintura i de l'art en general, impressionant, que rasques un poc i dius, però això és de Nova York. Jo vull recordar, primer, la gent que mos ha precedit. Vull recordar en Jaume Mercant, com la persona, l'artista que mos va introduir a nosaltres en el mapa, d'alguna manera, de l'art de les Illes Balears i de l'art en general. Però també vull recordar persones que ja no hi són, com Amadeu Alou, l'home Miquel Flaquer Coix, que allò va quadre els seus a totes les cases del poble, en Joan Rai, una persona que a més jo estimava molt, en Colau Vives, una altra persona a qui jo estimava moltíssim, en qui vaig passar moltes hores mirant-lo com pintava, els germans, en Lluís i en Juanito Los Huertos, dos magnífics aquarel·listes que és una llàstima que no fessin més coses en el seu moment, en Mateu Gili, un senyor que vivia aquí prop, en Janos Sokolovics, que molt devia recordar, un artista afincat a Capdepera, però vull recordar també la gent que actualment treballa dins d'aquesta disciplina, començant per en Gustavo, que si he dit que en Jaume Mercant me'l va posar en el mapa de la pintura, en Gustavo me'l ha posat en el mapa internacional. Ha donat una projecció immensa a la pintura des de Capdepera. Però gent ja també, diguem, d'alguna manera consagrada, moltíssimes exposicions, com la Bàrbara Siré, la Margalida Morell, en Mateu Estarelles, en Antoni del Río, en Pere Orpí, que inaugurarà després d'aquest actual, en Antoni Mercant, en Virginia Romero, la família Sorada, entranyable, en Joan, la seva filla Maria i la seva neta Noemí, que han exposat conjuntament recentment. En Lluís Ladària, en Tomeu Moll, en Miquel Moea Ferreta, en Fernando García Sotoca, en Rodolfo Ceprián, padre, pare, vull dir, en Rodolfo Ceprián Colo, el seu fill, en Cito Siquier, en Antonio Joan, en Marto, en José Hernández, en Cito Panadero, en Carlos López, en Juan Hidalgo, en Paquita Rosselló, en Pilar Fuente, en Fina Fuente, en Maria Esteban, en Carme Carrió, en Felipe Esteban, en Paco Ruiz Malagón, en Fina Massanet, en Carlos Salomón, en Xisco Riera, en Manuela Arsén Gruber, en Violeta Yese, en Harold Toledo, en Cecilia Fortesa, en Virginia Fortesa, en Esperança Pasqual, en Joana Bou, en Lucía Aguiló, en Santiago Borràs, en Monique Amin Girard, en Gustav Tillman, en Ben Jones, en Bianca Jürs, Kale Benke, Gerard Galgenberger, Daniel Rostheim, Claude Desclot, Obdulia Sorada, Maria Pilar Villòria,
Antonio Pisà, Anne Carstang Sommerfeld, Norbert Shepard, Massimo Zonari i la darrera de Ficchianges de Medjova, la Laura González Caballero, que també recentment va esposar en el Cap Vermell per invitació d'un nom. Vull dir que en aquest poble han de ser conscients que és un manà. I gràcies, juntament, molts poden, molt que no han fet cap mèrit ni un, poden guaitar en el poble i mira, nosaltres també, ja també hi som. Així és que, per finalitzar, moltes gràcies al juntament, moltes gràcies, molt especial, com sempre se fa en aquest cas, a la gent que ha estat en el meu costat per muntar l'exposició, com són la Maria Massanat i en Glòria Reixac. No sé si la meva pintura té algun element negatiu, perquè justament la Maria Massanat aquest dia, ara, avui, a l'hospital amb sa mare, i en Gori està mig descalabrat amb un cabre al funeral, a dir, això és cosa de saber pintura, no sé, l'entrava a tocar segur que, però la veritat és que s'han portat en jo de manera fantàstica, que ara que si haguem vingut a Miquel Barceló no l'hauríem fet més car, ho dic la veritat, no puc donar més que gràcies, i sobretot gràcies a vosaltres per haver volgut venir a dir que més, però jo sé que molts heu vingut perquè me coneixeu i diríem d'anar, que tinguin la mà, de fet ser molt bou, si no vol dir ara, que perquè no ho vengut, bé, de totes maneres, gràcies a tot. Se un piquiño de tinta cae en un pedacinho sudo papel, no me instante imagino una linda que hay boca voar, no sé. Voy voando, contornando a inmensa curva, norte-sur, poco mela, viajando Hawaii, Pekín o Estambul, pinto un árbol con velo blanco, navegando de bello azul. Entre nubes va surgiendo un lindo piao, rosa grena, todo en volta, colorindo con sus luces, a piscar, basta imaginar, él está partiendo, sereno y lindo, ese chenquise, él va a impulsar. Hola, cualquier un diseño, un avión de partida. Como algunos amigos, dependo de ver como vida. De una América a otra, consigo pasar un segundo. Giro un simple compaso en un círculo de pavo. Un menino camina, camina, no llega, no muro. Dale y luego enfrenta, espérate la gente, el futuro está. El futuro, una astronave que tentamos pilotar, no ten tiempo, ni piedad, ni temora de llegar, son pedir licencia, usar nuestra vida, después con vida no llorar. Nessa estrada, não nos cabe conhecer ou ver o que virá, o fim dela, ninguém sabe, veamos certo, onde vai dar, vamos todos, uma linda passarela, da aquarela, que um dia, enfim, descolorirá, para qualquer desenho, um sol amarelo, descolorirá, e com cinco serreta, é fácil fazer um castelo, simple compasso, puro e paso, mundo de colorida. Dita, volant, amb rosa o camí, ni amant.
amic, mil fics que t'estimar. Negant i a cops mentint, sé que és l'instint. Quasi animal, sé que fa mal, sabré que no et sentit. Llàgrimes que he plorat han despert tots els somnis ferits. Ni amant, ni amic, ni els pics que t'he estimat. Negant i a cops mentint, sé que és l'instint. Quasi animal, sé que fa mal, sabré que no et sentit. La veritat sé que fa mal. Ni amant, ni amic, ni amant, ni amic, ni els pics que t'he estimat. Negant i a cops mentint, sé que és l'instint. Quasi animal, sé que fa mal, sabré que no has sentit, ni has dit la veritat, sé que fa mal. Ni amant ni amic. Brinda, brinda.